Señores, señores, es el momento. Es el momento de denunciar la estafa, una rentada de cara a los bancos que algunos un día decidieron rescatar de esquenes a la ciudadanía. ¿Y a cambio? A cambio, res. Pero las consecuencias ya les conocen todos. Miles de personas en ese sostre, al carrer, tirats de les seues cases, desnonats. Miren, después de signar un rescate a la banca, el gobierno de Mariano Rajoy buigué taparse les vergonyes amb l'anomenat Decret Llei 27/2012. Apenas un grapat de parágrafos, cuatro páginas mal contades per a tapar unes grans vergonyes. Així, amb una disposició adicional única, el gobierno de Rajoy es comprometía a crear un fons social d'habitatge, un conveni amb els bancs, molts d'ells rescatats, que havia de fer que estos deixaren 6.000 cases en tot l'estat espanyol. 6.000 cases. Quan, segons la PA, s'han produït des del 2008 més de 171.000 desnonaments, quan al 2012 arribarem a la xifra de 512 desnonaments per dia. Quan eren molts els que patien, entonces solament s'oferien 6.000 pisos per a tot l'estat espanyol i ens deien que era un èxit. Tot i així, en gener del 2013, en 15 dies, els ajuntaments es feren signar a correcuita convenis de col·laboració per adherir-nos a aquest conveni entre la banca i l'Estat. Ompliren els diaris de grans titulars i, el que és pitjor, a la gent desnonada d'esperança. Miren vostès, El Mundo, 22 de juny del 2015, el fracaso del Fondo Social de Viviendas. Y dio el artículo, un de tantos que se han escrito, que tras 2 años y medio de actividad, solo un 30% de sus 6.000 pisos están habitados. Y continúa la noticia, dient que de las escasas dades que aporta el Ministerio, solamente 1.767 pisos del 6.000 están llogans. Y fins i tot dio el artículo que desde las entidades bancarias están convencidos de que no hay demanda para este tipo de viviendas. Y eso es una presa de pel en toda regla, una manca de sensibilidad que a los miles de personas que se han quedado sin sostre. ¿Saben vostès la de gent que anaba a las entidades bancarias de mala información? ¿Saben cómo tornaven amb les mans buides, sense cap información, la mateixa que teníamos els ajuntaments, tot plegat? Una gran mentira de la que algú hauria de començar a responsabilitzar-se. I es mire vostès directament, i es mire i es dic que això no pot ser. Somos la esperanza de los obreros, de la clase obrera. Vostès això, la veritat, avui no ho poden dir. Mirem-los. Són vostès la esperanza de la clase obrera? Deberes que se creuen, no pot ser, no cola. Però bé, els donem la benvinguda, s'agraïm que comencen a ser molt més empàtics. Per favor, senyora Parra. Temes, i agraïm que avui, entre totes i tots, diguem que ja prou, que no podem seguir consentint ni un dia més aquesta impunitat davant la banca que ha estafat, que s'han portat els nostres diners, les nostres cases i que hem rescatat. Avui comencem en sèrio a parlar de mesures de transparència, de compromisos i d'un canvi perquè no anem a consentir ni un dia més promeses incomplides. Moltes gràcies, senyora Álvaro. És un moment. Gràcies.